és un privilegi d'obrir-los la porta del Parlament de bat a bat per poder traslladar en els diputats i diputades que són presents aquí aquest doll d'esperança, i també a tot l'equip de la Fundació que estan al darrere, tot l'equip de la Fundació Pasqual Maragall, doncs gràcies per venir avui en el Parlament de Catalunya. Tenim per davant un dels grans reptes del nostre temps. Per tots nosaltres és una gran responsabilitat traslladar-los l'impacte d'aquesta malaltia i la urgència d'actuar en aquest moment històric en què s'obre una gran finestra d'oportunitat en relació a la seva prevenció i tractament. No podem quedar-nos enrere.